Bon dia. Cap de les coses que ens passen és per casualitat i encara que no ens ho sembli, tot el que ens passa té la seva part positiva. Llavors et convido a que facis un llistat de les coses que et van passant que tu inicialment les valores com a negatives i d'altra banda estigues atent per si passen coses positives que si no hagués passat l'anterior, la que tu has considerat negativa, no haguessin sigut possible. Jo soc molt incrèdula i ha sigut una manera que m'ha anat molt bé per adonar-me'n que sí. Realment, totes les coses que ens passen, encara que semblin negatives, després tenen una repercussió positiva. En el sentit, per exemple, se't punxa una roda del cotxe i, ostres, si no se t'hagués punxat la roda del cotxe, haguessis anat abans en aquell lloc i haguessis enganxat aquell accident, per exemple. Proveu. Fins demà.